Avui han sortit unes dades de la Plataforma per la Llengua en el seu anuari que diu un 80% de catalanoparlants giren la llengua davant d'un castellanoparlant, sigui d'origen castellà o sigui alemany que parla castellà. És igual, I jo, no sé, la meva percepció és encara està bé, 80%, tenint en compte el que jo veig, perquè el que jo veig és encara més d'allò, però bueno, faré veure que em crec les dades, val? Clar, això és... Perdó, l'anuari deia que ho feien la major part per educació. El que responien és, ho faig per educació. Doncs, bueno, clar, tu el que... és que soc la bonomia, que deia aquí, bonomia, soc tan bona persona que no li parlaré català i li posaré totes les facilitats durant 60 anys a aquesta persona perquè pugui viure aquí ignorant el català. A veure, primer no li fas cap favor si és una persona que realment es vol integrar i segon, si no és una persona que es vol integrar, l'únic que estàs fent és evitar el conflicte. I evitar el conflicte vol dir una letàrgia que al final et porta a desaparèixer i a morir. Per tant, en aquest sentit hem de fer un pensament. I mira, l'altre dia també ho deia, he vist molta gent amb el llacet groc, super unilateralistes i després fins i tot gent famosa, gent famosa que surten a mitjans. I llavors i algú se'ls adreça en castellà i canvien al castellà. Que això és la cosa més penosa, amb perdó, que et puguis trobar a la vida, gairebé, no? Així, a punta pala. I al final dius, ostres, sap una mica de greu, saps? Estar en un moviment així tan... que costa. Que jo ja ho sé, que hi ha molts condicionants històrics, que hem patit el franquisme, però escolta'm, fer un pensament de tant en tant i dir allò que diu la Carme Junyent, no? Ara estaré 3 mesos sense canviar de llengua, a veure què tal. Intentar-ho, Intentar-ho. Perquè clar, el que no podem fer és dir-li al Puigdemont, escolta'm, tu juga't la vida per fer l'adui i nosaltres no jugar-nos la vida a no canviar de llengua.